interactiu, la qual cosa vol dir que ho farem entre tots, i en aquest programa teniu el que és el guió de públic. Aleshores, per exemple, quan a Sant Josep li floreixi la vara, doncs tots aquests que direu, vella. Fora d'aquí, pidolaires! Encara que només siguis un raconet de fallets. Fora d'aquí! I vos, que teniu cara de bona persona? Deixaríeu passar. Ho tenim tot ple! Encara que siguis una flasadeta per la meva dona. No tenim lloc! Tributa ma francesa de mirra al bas, senyor Prenet. Si durant tot l'any la mesquinesa ens fible i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta vida fem el possible per ser uns homes de bona voluntat.